La CUME és un subsidi que compensa la pèrdua d'ingressos i permet mantenir el vincle amb la feina alhora que es garanteixen les cures necessàries del menor. És una mesura de conciliació essencial que dona una mica d'oxigen en moments difícils, però avui aquesta prestació no arriba a tothom qui la necessita i això és el que volem canviar. La manca de coneixement fa que moltes famílies sol·licitin reduccions de jornades o excedències no remunerades, cosa que afecta especialment a sectors com els de serveis, on la majoria de treballadores són dones, agreujant encara més la desigualtat. I per què una moció així des d'un ajuntament? Doncs precisament perquè estem a prop de la gent, perquè rebrem testimonis de famílies que pateixen i perquè tenim el deure de fer sentir la seva veu. I hem d'enviar un missatge clar: aquesta prestació és útil però necessita canvis i millorar. Aquesta moció també arribarà al Parlament de Catalunya de la mà de la companya Raquel Sans i al Congrés dels Diputats, que té les competències per fer les modificacions amb el company Jordi Salvador. Volem que aquesta prestació arribi a entitats socials, associacions, empreses, sindicats i serveis municipals perquè tots fem difusió d'un dret que ha de ser conegut i garantit. Cuidar un fill o una filla amb una malaltia greu no hauria de ser una càrrega impossible. La CUME és una gran eina